L'Ajuntament de Sant Cugat ha presentat al·legacions al projecte del nou abocador controlat de residus no perillosos de la zona de Can Balasc, a tocar de Sant Cugat. En concret, es troba a menys de 2,5 km de la zona residencial de Masianer, al barri de Mirasol. És un recurs a la resolució provisional de la Generalitat de Catalunya coneguda al mes de gener que autoritza a l'empresa Arrins SL, propietat de TMA Grup Sánchez, per l'ús de l'abocador de Can Balasc. L'activitat consisteix en un dipòsit controlat de residus no perillosos, on, segons han assegurat des del consistori santcugatenc, s'hi abocaran prop d'1 milió de metres cúbics de residus industrials, activitats de reciclatge i residus de construcció i demolició en un vas de 6,4 hectàrees i durant gairebé 14 anys. A banda de l'Ajuntament de Sant Cugat, aquest projecte també ha motivat el rebuig d'altres sectors implicats. Al mes de febrer, unes 2.000 persones convocades per la plataforma Rubí sense abocadors es van manifestar en contra de l'obertura de l'abocador de Can Balasc. Aquests veïns asseguraven aleshores que el projecte inicial que la companyia va proposar al 1994 havia canviat substancialment perquè el dipòsit de residus procedents de la construcció que es podia fer s'havia convertit en un abocador de materials no perillosos. Aquests veïns també van alertar, a més, que a la vora hi havia diversos habitatges i també una escola. A banda d'aquesta protesta ciutadana, l'Ajuntament de Rubí va denegar aquest mes de juny el projecte d'actuacions específiques al PAE, presentat pels promotors de l'abocador de Can Balasc perquè no s'havia presentat l'estudi d'impacte ambiental que havia demanat el govern municipal a l'empresa. El municipi de Rubí, de fet, s'ha mostrat sempre contrari a l'obertura d'aquesta instal·lació, que seria la tercera d'aquestes característiques en el seu terme municipal. Fins l'any 2015 funcionava l'abocador de Can Carreres, també propietat de TMA Grupo Sánchez, que va tancar en arribar al límit de la seva capacitat. A més, a Rubí hi ha un altre abocador al polígon de Can Canyadell, gestionat per una empresa diferent que inclou una planta de transferència de runes i de residus de construcció. Segons va explicar el 25 de juny l'Ajuntament de Rubí a la mesa d'abocadors amb els afectats, el més probable és que ara l'empresa presenti un nou projecte. Per la seva banda, l'MD de Valdoreix va rebutjar el projecte del nou abocador de Can Balasc a la darrera junta de veïns. Aquest abocador se situaria sobre un aqüífer que nodreix el torrent i l'estany dels Salous.